Hola, hola, que llegistes! El mes de març ja s'acaba, però no volia despedir-lo sense abans comentar amb vosaltres quina ha sigut la meva lectura pel Velociraptor. Com bé sabeu, el mes de març consistia en llegir un llibre sobre dones que trenquen esquemes, dones pioneres. Mireu, que això ja comença a fer patxoca, Doncs bé, la meva lectura ha sigut un llibre molt peculiar, més ben dit, un àlbum de fotografia sobre la fotògrafa catalana Isabel Esteve, més ben coneguda com a Colita. Personalment, m'ha sorprès molt la seva personalitat tan irreverent, trencadora, irònica, cínica, crítica, i després de llegir la biografia /entrevista /conversa amb Laura Terré al principi del llibre, m'ha alegrat molt d'haver descobert la seva vida perquè és un exemple de superació. Isabel Esteve, Colita, va néixer al cor de l'Eixample el 1940. Ha treballat amb una pila de professionals, ha col·laborat amb un munt de diaris i s'ha pogut apropar a tota mena de personalitats, des de polítics, artistes, escriptors... Sí, ja ho heu sentit, escriptors! De fet, les meves preferides de fotografies són aquestes. 12 seconds later. 3 days later. 1 eternity later. Aquí, per exemple, podeu veure en Quino de jove, que és l'autor de la Mafalda, menjant sopa. I és ben conegut que Quino, igual que el seu personatge, no la suportava. O aquí, per exemple, podeu veure la icònica foto de Gabriel García Márquez. Em vaig quedar de pedra quan vaig saber que ella, Colita, havia sigut l'autora. O mireu aquesta imatge d'Orson Welles. Impressionant, oi? Però, com us he dit, tota mena de personalitats. Joan Manuel Serrat, Paco de Lucía o fins i tot Carmen Amaya. Com podeu veure, totes estan dotades d'un humor i un cinisme que m'encanta. No per res a obtindre la Creu de Sant Jordi el 2004. I parlant de fotògrafes pioneres, quan vaig veure aquest àlbum, no vaig poder evitar recordar-me d'una altra fotògrafa que em té el cor robat. Estic parlant de Joana Biarnés. Igual que Colita, ha fotografiat a tota mena de personalitats. Però quan va començar, poc sabia que s'acabaria convertint en la primera dona fotoperiodista de la història a Espanya. Si no heu vist el documental sobre la seva vida, ja esteu trigant. A mi em va encantar quan el vaig anar a veure a la biblioteca Ramon Fernández Jurado de Castelldefels i em vaig escriure una crònica que us deixaré aquí a la descripció perquè de veritat paga molt la pena. Però tornant al Velociraptor, us recomano moltíssim l'obra de Colita. Però ja sabeu, fins a finals de març encara sou a temps de llegir un llibre sobre dones pioneres o que trenquen esquemes per complir amb el Velociraptor. Ens veiem a la propera, però fins llavors, recordeu, les dones al poder!